dia, comença el 8è dia, el 8è i el darrer del primer bloc d'aquesta ruta. Avui arribaré a Villablino, que és un poblet que està a Castella i Lleó. Començo per una carretereta secundària, té molt bona pinta, però això sí, són 20 quilòmetres de pujada, des del quilòmetre 0 del dia, que ja estic pujant, però crec que no serà una pujada massa complicada. I pel que m'han dit, per aquí passarà la Vuelta aquest any, però en el sentit contrari. Aquest port el baixaran i pujaran el que jo vaig baixar ahir, el del Pozo de las Mujeres Muertas, i que es preparin perquè la baixada que vaig fer era més dura que la pujada. És a dir que qui vulgui allà podrà donar guerra, però jo aquí de guerra cap ni una. Estic aquí per gaudir del paisatge i això sí, en tot cas, intentar fugir dels núvols i les pluges. Aquí a la dreta està Galícia, està el límit de Galícia, està aquí a molts pocs quilòmetres. La previsió del temps d'avui a Galícia és de pluges persistents i que aniran avançant cap a l'est. I pues res, he d'anar fugint d'això, tu. Ahir quan a la mitja horeta d'arribar a la pensió on vaig dormir va començar a ploure. Ja vaig arribar que ja començaven a caure les primeres gotes. A la mitja hora, faix. Així que vinga, som-hi, a veure si tinc sort i no em mullo. El bo que tinc és que l'etapa d'avui és curteta, són 75 quilòmetres. El dolent és que té més de 2.000 de desnivell, que això alenteix. Però bueno, al final del dia veurem com ha anat. Vinga, som-hi! Per aquella carretera que es veu allà al fons a l'esquerra, a la meva esquerra, també hagués pogut anar a Villablino, tot recte, que és la carretera principal, diguéssim. Però bueno, he vingut aquí per pujar muntanyes i gaudir de la serra, així que vaig cap a dalt. Passa, que guapo. Bueno, cap allà endavant estan els núvols més trencats. Com més a l'est vagi, millor, tot i que la pluja va de l'oest cap a l'est, vull dir que va perseguint. Això és una contrarrellotge. Contrarrellotge no contra el temps, sinó contra la pluja. Per tant, seria una pluja rellotge. No ho sé. Aquí es nota molta més claror. Crec que estic arribant al cap del front que ve avançant des de Galícia. La passada de carretera, que guapa i que tranquil·la. Que xulo pedalar per llocs així. Quin plaer poder pedalar per llocs així, tu. Es veu aquí baix la carretera per on acabo de passar. Molt guapa aquesta pujada també, Molt guapa. Bon dia, sol! Vaig per aquestes carreteretes, no passa ni un cotxe. Fa quilòmetres des que he sortit de baix de Cecos, del poblet aquell, no hi ha ni una edificació, no veus res. Et trobes aquí al mig d'aquest paisatge, aquestes muntanyes, dona la sensació que sí, que ets com... que estic al mig del no res, tu.
Una passada, que guapo. He d'anar en compte perquè com que ha plogut aquesta nit i està tot molt humit, m'estic trobant uns llimacs de 20 centímetres com a mínim, de grans, pel mig de la carretera. M'he trobat varis. He de vigilar. Primer, perquè no els voldria pas xafar, pobrets. Però segon, perquè m'imagino que si els xafo i més en un revolt, em fotria una patacada important, cosa que no m'agradaria. Per cert, aquí baix a Cecos, que és on he passat la nit, hi passa el riu Íbies, i històricament des dels romans ja s'hi havia trobat or. I ara encara avui dia s'explota. Diu que m'han comentat que hi ha 4 o 5 nois que es dediquen a treure or. Es veu que està prohibit fer servir procediments mecànics, ha de ser tot manual, amb garbells, i anar filtrant i anar buscant. Doncs sí, que encara busquen i que en troben, vaja. Com es nota que he pujat, que he guanyat cota allà. Que algú em digui com es pronuncia aquest port, perquè em genera un cert dilema dir-ho en veu alta, Puerto del Conio. Això sona fatal, sona fatal. La intueixo perillosa, amb aquesta humitat, aquesta aigüeta, les fulles, els parxes de l'asfaltat. Hauré d'anar en compte. Que guapo, hòstia, que guapo. Que guapo. Ai. Que guapo. De túnel. Quin mal rotllo, espero que siguin en baixada i passar-lo ràpid. I espero que a l'altra banda no estigui plovent. Túnel de 2 quilòmetres. De moment encara no plou. Fantàstic, fantàstic!